Francesc Ferrer i Guàrdia és un dels principals ideòlegs de l'educació, un gran pedagog que va néixer a mitjans del segle XIX. Ell va ser una persona autodidacta, va anar-hi molt pocs anys a escola, per motius polítics va estar durant uns anys exiliat a França, allà va entrar en relació amb moviments republicans i va conèixer referents pedagògics com Paul Robin, i d'aquí doncs, va anar gestant els seus principis pedagògics que es van concretar en la creació de l'escola moderna. Es basava en els principis de l'educació racional, científica, i que volia deixar de banda qualsevol tipus de dogmatisme, ja fos religiós o ja fos de qualsevol altre tipus de caràcter més ideològic. Va innovar i ha estat un referent pedagògic encara inspirador en els dies actuals. En dos aspectes claus, per exemple, en l'aspecte de la coeducació de sexes, és a dir, de la igualtat en tots els aspectes de la vida civil de nois i noies, i sobretot també en l'aspecte de la coeducació de classes. Què vol dir coeducació de classes? Vol dir escola unificada, una escola per tothom, que no s'agregui en funció de l'origen social. Un fart, diguéssim, per al futur republicà que ens espera. També tenim encara centres que s'agreguen per sexe i que continuen estant concertats i pagats en part per diner públic. Són uns concerts que s'han renovat recentment, i sobretot aquesta defensa, no, aquesta lluita encara pel lliure pensament i per centrar en l'individu, en l'infant i en la seva motivació i en l'experimentació de l'infant tota l'educació.